meu aniversari va ser fa poc i la meva mare va aprofitar per regalar-me aquestes bosses, que és per comprimir, per deixar al buit tot el que posis aquí dins. Si vull obrir-ho, com s'obre això? Així. Bé, ja tinc totes les samarretes. Tampoc no són tantes, no, Fiona? Vale, llavors, ara tal. I en teoria, ara vaig a mirar. S'ha d'obrir. Es posa això. Es desenrosca, posa el tap. Mira, està rígid, Pesa el seu, per això. Aquesta és la realitat d'estar fent una maleta per tants mesos, una mica agobiant. Cada cop m'agrada menys fer maletes. Ara he de fer les rentadures de coses que sí que me'n vull emportar i que són urgents de tenir netes, que marxo demà passat. Situació actualitzada de com va les coses, vale? Tinc aquí uns quants pijames que m'he d'emportar també, suadora que també em vull emportar. He d'aprofitar una mica l'espai d'aquí, poc no em puc passar. No pensava que fos tan agobiant, a lo millor soc jo que no sé fer maletes, perquè tinc el síndrome aquest de voler-m'ho emportar tot. Una bogeria. Penso que tot és necessari, penso que tot ho necessitaré i a lo millor després no. Llavors, clar, si tinc espai, genial. Però it's not the case. És un carrer sense sortida, això. Així que, bueno, anirem arriscant-nos. Que ràbia. Finalment m'emportaré aquestes 3 maletes. Per què? Perquè, primer de tot, no es pot ampliar més el que ve a ser els quilos de la maleta. Jo em vaig equivocar. Per tercera vegada, em sembla, ja en el vídeo. Agafeu de 25 directament, perquè aquests 5 quilos de diferència entre les del 20 i 25 és criminal. Un cop l'agafes, no pots modificar la compra, vale? Amb lo de les maletes. Fa una de 25, era com 56 euros de cop i volta, i vaig dir... Ni de conya agafo una nova. Però avui ho he tornat a mirar i valia 18 euros. Cosa que ahir ho vaig mirar al principi i valia 26. No ho vaig agafar en aquell moment perquè vaig pensar no vull agafar una altra. Però és que m'he vist super apurada perquè aquesta d'aquí pesa 22. Llavors, sí o sí, havia d'agafar aquesta perquè si no allà, per quilogram a l'aeroport et cobren 12 euros, com de penalització. Llavors, clar, si fem les sumes, saps? Surt molt més car que no pas agafar una altra. I ara, aquesta, la vermella d'aquí, no arriba ni als 10 quilos. És que m'hauria sortit més a compte agafar una altra gran. O sigui, en comptes d'emportar-me aquesta vermella, agafar-me una altra maleta, perquè tinc una altra maleta així de gran, aquí a casa. Jo crec que no és convenient. Perquè si te'n vas a viatjar per allà el que sigui, t'endús la maleta vermella, no? La petita. Ja, però potser la maleta... Bueno, amb tren els és igual, llavors potser sí. Potser ja estic fent una bona jugada. No ho sé. Avui m'han portat coses restants, que m'han sobrat aquestes, però està bé perquè aquestes bosses les faré servir per la roba d'aquí mateix, per quan faci el canvi d'armari i tal. I ja estaríem. El pròxim cop que toquin terra serà Itàlia. Són gairebé les 9, em penso. Estic a l'aeroport. Surt d'aquí uns 20 minuts. On està la porta? M'he despedit de tothom. I la veritat és que m'he posat a plorar. Ja sabia que em posaria a plorar. No passa res. M'he anat al lavabo, m'he xugat una mica la cara, però he continuat plorant. Llavors m'he estat allà fins que m'he calmat una mica i he baixat. I ara estic aquí prenent un cafè. Un doble express i ho he provat en aquesta mena de botiga, cafeteria, però també fan menjar, vale? Però és un robot. Llavors, tot està preparat. Demanes com si estiguessin al McDonald's i tal, i aquest robot, doncs, com que t'agafa les coses i t'ho posa. Problema, que el meu se li ha caigut el got, ha hagut de tornar a repetir el procés, ho ha hagut de programar un altre cop, com unes noies que hi havia allà. No sé si se'm nota, però tinc la veu feta merda, perquè de cop m'ha fet mal al coll. Aquest matí m'he llevat i he dit, crec que tinc alguna cosa. Ahir ja em vaig anar dormint pensant, crec que m'estic refredant o alguna cosa. Em puc parlar almenys, però tinc com una veu com més ronca, saps? Hem arribat tot correcte, he deixat les maletes, les he facturat a la gran i he posat com tot el plàstic. Llavors espero que tot vagi genial. Arribaré allà cap a les 12 a terra.
seatbelt securely fastened until the seatbelt sign has been switched on. M'he comprat això, que és per la gola. No sé si anirà bé, esperem que sí. Em recorda a la Lara, o la Lara. Perquè quan vam fer el viatge a Berlín, ella em portava que li feia mal la gola, cosa que m'està... I he arribat a un punt que ja em fa mal. Vale, ara. Haul de coses que m'he comprat. Hem anat a fer la compra per segona vegada, però perquè era ara coses d'higiene. Vale? Tenim gel de dutxa. Olora com Johnson Baby, una mica entre Johnson Baby i Nenuco. Crec que olora més Nenuco, de fet, ara que ho penso. Xampú i suavitzant. Aquest d'aquí. Netejant de la cara, perquè no me l'he importat, tampoc no tenia. Estàvem compartint mi mare totes i no quedava massa. És Nivea, llavors està garantit que no faci mal a la pell. Crema corporal. Cafè soluble, perquè la cafetera que tenim millor no tocar-la. Vull dir, ara us l'ensenyo. Raspalls de dents, que m'he portat l'elèctric perquè neteja millor, i estem pel cafè. Perquè us feu una idea, tenim dues cafeteres, una per fer un cafè i una altra per fer més d'un cafè. Aquí és el filtre, segurament el devien canviar, està prou bé, però... O sigui, no sé si podeu percatar quin fàcil... Què és això? Inclusive el cafè soluble que us he ensenyat, i quan vingui aquí la propietària, que vindrà d'aquí uns dies perquè ha de recollir uns papers, li preguntarem si és possible canviar-la. Aquesta d'aquí també està malament. De moment les deixarem aquí i ja veiem què ens diu. Hola, estic gravant, òbviament, un altre dia porto una altra roba, per si no us heu enterat. Ja estic instal·lada. No vaig gravar l'arribada perquè aquest pis el comparteixo amb dues persones més i de fet una ja estava instal·lada des de ja feia una setmana aproximadament. No era plan arribar amb la càmera a la mà, saps? Apenas saludar-la, i com jo no volia que fos així, penso que també és de mala educació. En el meu cas no ens coneixíem de res. Era la primera vegada que ens vèiem, mentida. La segona, però la primera no vam parlar. Ens vam creuar per la facu perquè aquest pis el va trobar de fet la que em falta per conèixer, però és d'una altra facultat. Hem tingut la sort doncs, que totes som de la mateixa universitat. Al final ens vam posar en contacte entre nosaltres tres i ha donat la casualitat, la sort, el que vulgueu dir, que podem viure durant aquests 6 mesos en aquest pis. Estic molt contenta, la veritat. Penso que ha estat molta sort perquè aquí els pisos són caríssims, o sigui, una mica Barcelona vibes, you know? Així, ràpidament us puc ensenyar la meva habitació. Vaig gravar-vos també com m'instal·lava després de parlar. De fet, vam estar estona parlant-nos i vaig arribar a això sobre la 1. De fet, vaig començar a gravar com preparava el dinar, però ja un cop vam començar a dinar, estàvem dinant juntes i no vaig treure la càmera. Quan vam acabar ja vaig començar a instal·lar-me i tal, perquè així com més aviat doncs millor. Vaig voler gravar com m'instal·lava, saps? Però la càmera es va quedar sense bateria i tot el que havia estat gravant com m'instal·lava i tal no es va guardar perquè se'm va quedar justament sense bateria quan el vídeo estava com gravant-se. Però us puc ensenyar una mica com ha quedat la cosa. Aquest és el meu llit, d'acord? Mocadors per aquí, un diari que em va regalar el meu nòvio, més coses de mocs, això de fet era per la gola. I aquest és el meu armari, vull dir, és gegant. Aquesta d'aquí és privada, ja ho poso aquí. Com ho he distribuït? Els pantalons he decidit tenir-los aquí, els bolsos i com coses com una mica com si fos del meu tocador. I després en aquest aquí, jaquetes, i després una mica de jerseillet, amb mànigues llargues que també estaven arrugades i les volia desarrugar, amb l'armilla que portava l'altre dia, de fet, i aquest top que em vaig posar, i aquí una mica sabatam. Ara ja fa 4 dies que estic aquí. Tinc com la sensació que he passat com molt més temps. Hem fet bastantes coses. He sortit a caminar, vaig anar a veure el Ponte Vecchio ahir, justament. L'altre dia em vaig haver de fer la SN Card, que és una targeta que tenim alguns descomptes, ofertes sobretot per el tema discoteques. I després he visitat la catedral, la plaça de Santa Croce, l'estació de tren. Ja vam sortir d'aquí i vam anar cap allà, te'n recordes?
fa 2 anys, em penso. Sí, aquest any farà 2 anys. A l'estiu del 2023 vaig fer l'Interrail per aquí a Itàlia. Vam estar 3 dies a Florència, el que ens va portar a visitar-la bé, i me'n recordo molt de tot el que vam visitar d'aquí amb la meva amiga. Llavors és inevitable cada cop que passo per algun lloc on vam passar en recordar-me del viatge i com, no sé, m'agrada, saps? Em falta visitar la plaça on hi ha el porquet aquell, que hi ha la llegenda aquesta de que si li toques el nas hi tornes, i després també que si tires una moneda, no em recordo com continuava la història, però l'he d'anar a visitar. He tingut aquest temps per com assentar-me i tal, i després la setmana que ve també la tenim bastant lliure, perquè aquí el semestre comença el 24 de febrer, així que tinc dies com per habituar-me. I penso que el vlog acaba aquí. Espero que us hagi agradat, que us hagi fet passar una bona estona. Si em voleu seguir més al dia a dia i tal, em podeu trobar a Farners a les altres xarxes socials. I fins al pròxim. Adéu, gràcies!